Soc auxiliar administrativa del Camp Baix-Ebre, de Tortosa, Tortosa Oest, i fa 41 anys que estic treballant a l'empresa de l'ICS. Quan jo vaig entrar a treballar a l'ICS, el centre on vaig començar seria Ambulatorio Santo Ángel. Vam començar dos companyes més i jo, ens vam fer muntar un arxiu tot d'especialistes. I llavors, una vegada muntat això, vam estar també dalt a l'àrea bàsica, a primària d'atenció al públic. He estat en el centre mig 10 anys d'atenció a l'usuari i ara de fa poc temps per aquí torno una altra vegada al lloc on vaig començar, com si diguéssim, atenció al públic, al mateix CAP. Els meus inicis a la institució van ser junt amb dos companyes, una es deia Encarna, l'altra Vicky. En aquella nosaltres teníem doncs, 19 o 20 anys i teníem uns horaris una mica que ara serien impensables, perquè igual potser fèiem un matí de 9 a 12, llavors fèiem de 2 a 8 perquè estàvem muntant, com he dit abans, l'arxiu. Ens havíem de basar en els horaris que feien els especialistes i efecte de que quan ells no estiguessin a la consulta nosaltres poguéssim tindre accés. Pues sí, perquè llavors l'ambulatori, com he comentat abans, l'obrien a les 8 del matí, però hi havia gent que estava des de les 6 esperant-se. Se donaven els números al dia, igual per als metges com per a les analítiques, que les feien a la segona planta, les analítiques, i veies a la gent que pujava les escales i així, per a que ningú es passés, ni per un costat ni per l'altre, per a poder ser arribar els primers, degut a les hores que feia que s'estaven esperant al carrer, que obrien a les 8. Pues, bueno, tots aquests anys han hagut moltes noves tecnologies a les quals penso que hem anat adaptant. L'empresa també ens ha donat moltes facilitats. Vaig formar, no sé en quin temps te puc dir, però encara era bastant jove, a la Comissió de Qualitat i això pues, penso que em va enriquir molt a mi i després va ser una cosa que vaig poder portar pues, per a de cara a l'empresa també m'ha anat molt bé. Dels companys, perquè tota aquesta trajectòria l'he passat doncs, en molts, perquè ha degut que he estat també a dos o tres llocs, i de cada un doncs, sempre te queda un record i bo. I de quan els usuaris, doncs, també, perquè inclús a vegades això de que vagis pel carrer i algú te saluda, penses, ui, doncs, me coneix d'allí. I, vinga, bona, en general bona.